els detalls. La sinergia és al teu costat, torre dia profund. Jo conec la mirada que fas quan estàs tan amunt. Tant de temps esperant assecat i allargat desert. Finalment podem dir que això està canviant, que ja és passat, i tot perquè avui sí es veia venir. Avui no pot fallar.